gràcies al públic per assistir, gràcies a l'organització. Jo sóc la Gisela i vinc a, bueno, estic, soc militant del col·lectiu feminista de la Ruda, no sé si el coneixeu, és del Penedès. I bueno, jo i la companya de Ran parlarem més de com fer front a tota aquesta introducció que han fet elles. A nivell pràctic, a nivell municipal, a nivell de quan et trobes cara a cara a les conseqüències de tot aquest rerefons que han explicat. I bueno, així a tal d'introducció, per exemple, us explicaré que l'any passat vam fer un recull de testimonis amb un pamflet sobre les agressions que, com deia l'Anna, no estem molt millor del que estàvem i tenim molts motius per queixar-nos. Vull dir, va ser, hòstia, sempre festa major. Sabem que succeeixen coses molt, molt greus a les nits, encara que sovint no siguin denunciades. Doncs bueno, acostem-nos una mica al nostre entorn a veure què ens diuen. Va ser superfàcil. De seguida parlar una mica, hòstia, que pots explicar-nos alguna cosa, explicar-nos si t'ha passat mai relacionat amb alguna agressió, alguna situació desagradable. Sortien de sota les pedres. En un moment, vull dir, una tarda, em vam aconseguir recollir 10. I bueno, a nivell de sensibilització i, doncs va anar molt bé, perquè aquests pamflets els van tirar la Diada de Sant Fèlix, bueno, suposo que la coneixeu, la plaça de l'Home Gom, ho vam tirar des de l'església de Sant Joan i bueno, crec que vam aconseguir bastant l'efecte que buscava. Doncs bé, això ens dona una base bastant rellevant, bastant important, doncs per posar-nos a treballar per exemple, amb els protocols. Els protocols ara s'estan posant molt les piles a les institucions, a molts llocs, com ha de ser. Nosaltres concretament estem treballant amb el de la Barraca, que és el col·lectiu que organitza la Festa Major Popular. Té una bona base, ara des de l'esquerra independentista l'estem treballant, l'estem aprofundint i esperem que surti una cosa ben xula. Després, si de cas, ja aprofundim sobre aquest tema. Crec que em ve bastant de gust parlar de... Encara que l'oci el lliguem molt a la nit i les agressions, no, o Sant Fermines, l'alcohol, tal, vull dir, trobo interessant comentar el tema d'una campanya que hem recuperat. Vull dir, ja fa un any, un any i mig que estic militant a la Ruda, però ja fa molts anys havíem treballat amb algun tema que relaciona més amb les festes populars i tradicionals, que són els diables. Què passa amb algunes colles de diables? En el seu punt més greu, n'hi han dues, concretament el Penedès, que directament no deixen entrar dones. Per què? Bueno, no ho sé. I n'hi han d'altres, bueno, que també en el seu punt així més light, més subtil, doncs també trobem que, per exemple, amb els versos dels diables, doncs el recurs fàcil sempre és l'humor, el sentit de l'humor masclista. I bueno, ho hem recuperat, ho estem treballant. Vull dir, si seguiu alguna de la nostra pàgina de Facebook i tal, podreu veure-ho, perquè en breu hi haurà novetats respecte a això. I bueno, més que res, això, bàsicament es tracta de que volem que les colles de l'Arbós i de Sant Quintí, que són les dues colles que no deixen entrar dones, que deixin que entri. Volem que l'humor masclista deixi de ser aquest recurs fàcil i volem que els diables deixin de ser espais masculinitzats en els quals el paper de les dones acaba sent aquell adaptat als estereotips que les envolta. I aleshores també criticar una mica, perquè recentment s'ha creat una coordinadora de diables centenaris. I bueno, clar, jo soc de Vilafranca, vull dir, em relaciono sovint amb diables i això, i els que sense vegades parlen allò: oh sí, aquesta colla és centenària però no la deixem entrar perquè el seu tabal no està bé. I jo penso, dic, collons, i que no deixin entrar dones és un requisit prou important, vull dir, no sé, no ho entenc. I bueno, si ens aneu seguint ja farem coses, vull dir, tenim cosetes programades, vull dir que estarà molt bé. I què més us puc explicar? Ah, bueno, també a Vilafranca, vull dir, el que és el protocol que estem treballant des de la Barraca, jo crec que funcionarà molt bé.
La intenció és apropar-lo bastant a la militància perquè per diversificar una mica les implicacions i que tothom se'l senti seu, que no sigui només de les quatre feministes que s'apliqui, que facin com de policia, que no passi res. Vull dir, estaria bé que fer-lo arribar a totes les persones que col·laboren amb la Festa Major Popular. Almenys durant els dies que és més familiar. Si és un acte més gros, doncs potser sí que ho plantejaríem diferent. I, bueno, i també dir que fa un parell de mesos es va aprovar una moció des de la CUP per l'aprovació d'un protocol contra les agressions sexistes. Es va aprovar per unanimitat, es va obrir un procés participatiu per tal de definir-la i de construir-la col·lectivament, que dius, hòstia, que maco. I bueno, hem estat assistint, inclús pues, els de la barraca, la ruda, arran, tal, i assistim a aquestes reunions. I pel que sembla, al final, l'altre dia van presentar els mitjans, com aquest any, presentem un protocol des de l'Ajuntament, tal, i jo, que assisteixo a aquestes reunions, sé que aquest protocol bàsicament consistirà en clauers, cartells i faltes de veu. És tot el que es farà. Bueno, simplement criticar això. Si no pots perquè és molt precipitat o perquè no tens diners, bueno, no ho sé. És aquesta mania habitual de penjar-se medalles i quedar bé en lloc de fer un treball veritable i anar una mica de cara, no? I res, no... Pel que fa a mi, no tindria res més a explicar-ho, no sé si ha sigut molt breu, o si ha sigut molt pràctica, o si ha sigut com... Però bueno, és el primer cop que parlo en públic i no sé. Gràcies.